Dos importants anuncis en Gandia en matèria d'art, de cultura i de tradició. El primer és que Gandia va acollir en la Casa de la Marquesa una fita important, una gran exposició amb obres de Sorolla i d'altres artistes contemporanis des del 21 de setembre fins al 12 de novembre d'enguany. Van a ser 10 obres, 5 d'elles de Sorolla, però també estaran José Mongrey, Julio Vila, Cecilio Pla, Víctor Moya i altres tan destacats com Ignacio Pinazo o José Benlliure. L'altre anunci és que hem iniciat ja la mobilització dels romanents de tresoreria que ja vam anunciar i s'ha posat en marxa l'expedient de la pública licitació per a que es presenten propostes d'edifici i espais que puguen albergar el Museu de la Setmana Santa de Gandia. La mesura té una dotació econòmica, ja ho sabeu, de 600.000 euros i ja poden oferir espais que disposen i complisguen amb unes condicions i característiques molt determinades. Un mínim de planta de 1.000 metres quadrats, un espai cèntric i accessible amb facilitats a l'entrada i a l'eixida de les imatges i, a més, pròxim a l'inici de l'itinerari de la processó de Divendres Sant i una altura mínima de 8 metres que corresponen a les obres d'imatgineria més elevades per a que puguen accedir sense problema. Després del 28 de maig, la nostra aposta per la cultura i per les tradicions continuarà marcant el nostre caràcter i per això les activitats culturals continuaran sent estratègiques per a que més ciutadans encara, més visitants encara, ens segueixin coneguent, ens coneguen i ens visiten.